Bona nit i benvinguts a l'entrevista amb el Ferrando Fornils, que avui ha vingut al plató de Televisió Cardedeu com a representant dels indignats de Cardedeu. Bona nit, Fernando. Bona nit, què tal? Molt bé. Primer de tot, felicitats per l'aprovació de la moció que va presentar en l'últim ple municipal a l'Ajuntament. Crec que és satisfactori tota la feina feta que vau fer que al final hagi sigut positiva, no? Sí, la veritat és que sí. O sigui, teníem aquella por de que només anéssim quatre gats allà al ple i hi haurà tanta gent allà i que al final s'aprovés, la veritat és que, bueno, ens omple d'orgull a tots el que vam ser allà i, bueno, suposo que a tota la gent que està en contra de les retallades socials, no? Actualment, la situació dels indignats a Cardedeu com està? Com és la situació? Actualment és una mica difícil de dir, perquè és veritat que al final de l'estiu i al començament de setembre érem bastant poquets, érem potser 10 persones a les assemblees, però de la setmana passada fins a aquesta, suposo que pel tema del ple municipal hi ha hagut un augment. De fet, l'anterior érem prop de 30, 25, 30 persones, i en aquesta, bueno, ja vam ser prop de 50 persones que vam anar al ple municipal. Llavors, a partir d'ara, suposo que ens estabilitzarem, suposo, en 20 persones, no ho sé, suposo que depèn una mica del que fem i de com ho plantegem, perquè una de les coses és que és complicat que la gent pugui venir cada setmana, cadascú té les seves coses, té les seves feines, té els seus problemes personals i tenir una continuïtat cada setmana és complicat per tota la gent. Llavors, a partir d'aquí, jo suposo que sí que tenim un grupet més o menys estable, però no et sé dir més o menys com serà, però vaja, no crec que s'acabi, vamos, no s'acabarà segur. I els indignats més o menys va començar cap allà al mes d'abril, aproximadament, si no m'equivoco. Com va sorgir a Cardedeu aquesta assemblea d'indignats? Aquesta assemblea d'indignats va sortir d'una convocatòria que es va fer arran de les concentracions, bueno, de Campada de Sol a Madrid i de Campada de BCN, totes les acampades que van ser sortir per tot l'Estat, i es va fer una convocatòria per mostrar la indignació de la gent del poble, em sembla que va ser un dissabte o un diumenge, no recordo exactament quin dia va ser, de finals de maig, i es va plegar bastanta gent allà parlar en una cosa superimprovisada, que va ser via Twitter, via correu electrònic entre coneguts, va córrer com la pólvora, no sé com, al final vam estar allà doncs, prop de 50-60 persones. I, o més, no sé, no recordo exactament els números, però eren molts per com es va convocar. I a partir d'aquí, doncs, bueno, la gent va començar a parlar i va decidir muntar una assemblea com s'estava fent arreu, no? I, bueno, fins ara. I l'afluència de gent cap a aquesta primera assemblea va ser gran, petita? Clar, en aquestes primeres assemblees jo no vaig poder anar a cap ni una, perquè estava fent altres coses i m'era impossible anar. Però, bueno, pel que comentaven els companys que anaven i perquè sortia a vostra tele, no? Que sortia allà i tal, era bastant, bastant gran. De fet, la gent es portava allà, bueno, l'altaveu, el micro, portaven portàtils, s'havien creat 400 comissions i va ser com un pum, com una explosió de gent que volia fer coses, no? Després, clar, tot això un cop comença es refreda una mica, perquè clar, no, és complicat mantenir certa continuïtat, tothom, i bueno, fins que s'estabilitza, no? Però vaja, al principi, vist des de fora, va ser bastant positiu, crec jo. És a dir, que cada cop hi ha menys gent a les assemblees? O seguiu els mateixos sempre? O sigui, va haver-hi una baixada a l'estiu, òbviament, perquè la gent marxa de vacances, i ara està estabilitzat. Jo que més o menys, pel que he comptat, som entre 15 i 20 persones que d'una manera estable col·laboren en allò que poden, no? Som, o sigui, és un número bastant apropiat pel que és el poble i pel volum de gent que som, no? També. I a partir d'ara ja és el que no et sé dir. Suposo que seguirem els mateixos segur i depèn del que fem i clar, perquè també un dels problemes que hem tingut fins ara era donar-nos a conèixer, perquè clar, dintre de les xarxes socials és fàcil comunicar-se amb gent que està connectada a internet, però gent que no té connexió a internet i que no sap què fem ni on estem ni res d'això, és un dels problemes que tenim, de fer difusió del moviment fora del que és el que és internet, vaja, en general.
i és una de les tasques pendents que tenim. Però bueno, suposo que això del ple i altres coses espero que ens doni més visibilitat. Però vaja, ja et dic, ara mateix estem estabilitzats en torn de 20 persones i a partir d'aquí pues, bueno, és una incògnita, perquè, però vaja, és una cosa que tindrà continuïtat. No crec que sigui cada setmana, no ho sé, tot dependrà de la gent que vingui, però si no es pot fer cada setmana, farà cada dues o cada un cop al mes. Però la intenció és continuar, perquè això estigui per estar preparats per quan tinguem una altra explosió d'indignació, perquè vindran més explosions d'indignació, segur. Uh-huh. És a dir, que preveus que hi hagi més moviments, no? Jo crec que sí, jo crec que sí. O sigui, esperem una tarda molt calenta, ja ha començat molt calenta, i no paren de fer més retallades, no paren d'atacar el poble en general, i la indignació es palpa el dia a dia. Uh-huh. Sí, sí. I la gent que normalment assisteix a aquestes assemblees, quin tipus de gent és? Perquè fa temps, segons quines televisions, es parlava, i també la gent que era destructiva amb aquest moviment, parlaven de perroflauta. Però sabem que en veritat no és aquest tipus de gent, sinó quin tipus de gent seria el que existeix a aquestes assemblees? Que aquí, bueno, clar, perroflautes. Bueno, hi ha de tot, hi ha de tot. El que sí que notem, o almenys en general aquí, és que en la joventut, n'hi ha representació de la joventut, però és poqueta pel que hauria de ser. O sigui, el perfil de perroflauta en aquest poble almenys és molt reduït, si es pot dir d'aquesta manera, que no m'agrada aquesta paraula, però bueno. Sí que hi ha gent de tot tipus, però no aquí, sinó a tot arreu. Però ja en Cardedeu, per exemple, hi ha gent gran, hi ha gent de mitjana d'edat, hi ha gent que són botiguers, hi ha treballadors, hi ha funcionaris, o sigui, tenim de tot tipus de gent que està en moviment. O sigui, no és, la veritat és que és complicat fer un perfil concret del que és un indignat. És simplement una persona que treballa i té certes inquietuds. No és un perfil, no es poden posar una etiqueta. De fet, inclús l'etiqueta d'indignat és només allò, és un adjectiu. No es pot dir tu ets un indignat, no, tu estàs indignat, però no ets un indignat. Vull dir, això és com ho veig jo, però vaja, en general jo crec que hauria de ser així. Actualment, amb la crisi que estem tenint, es preveu un futur molt pessimista, a lo millor, i sobretot pels joves, no? I abans m'has comentat que l'existència de joves en aquestes assemblees és reduïda. Per què és això? No hauria d'haver més joves en aquestes assemblees d'indignats? Perquè els afectarà més, no? Suposadament el futur. Afectarà tothom, a tothom, sí, però sí. Qui haurà de lluitar en un futur per arreglar les coses són els joves. Sí, no sabem exactament per què. Al principi sí que hi havia bastant de gent jove, però bueno, el problema és que també tothom té les seves obligacions. Per exemple, la gent que treballa no poden venir sempre, també tenen certes obligacions personals, obligacions laborals, i els joves molts obligacions d'estudis. Però és veritat que... aquí ja m'he liat jo. no sé ahorita quina és la causa de per què no hi ha més joves a l'assemblea. Però sí que és veritat que no és que sigui jove de 20 anys, però bueno, de 38, i que a mi m'afectarà. I estic aquí perquè estic conscienciat. Potser el tema és que no estan prou conscienciats del que vindrà. I el que vindrà és que tindran un sistema de sanitat que segurament s'hauran de pagar, si ho poden pagar, que potser ara estan estudiant i tenen un sistema educatiu que és gratuït, però que en el futur potser els seus fills no serà gratuït i hauran de pagar també. I llavors la igualtat d'oportunitats que tindran els seus fills respecte a la gent que té diners pues serà molt diferent. I potser si ells han tingut una carrera no podran pagar aquesta carrera als seus fills. I bueno, no sé realment per què no hi ha més gent jove. No sé si és que no falta conscienciació o que els hi falta temps, no ho sé. Uh-huh. I per la part política, amb aquest moviment dels indignats, creieu que el govern, tant
municipal com estatal està actuant de forma correcta o està intentant tapar aquest moviment i seguir amb el que està fent de més retallades, en reduir els salaris i posar, imposar noves lleis que perjudica encara més a la societat. Sí, el govern òbviament no està actuant de forma correcta i tant el govern com els mitjans de comunicació, que tot això està en mans dels grans poders econòmics, no volen que aquesta informació surti. De fet, hi ha moviments a Nova York, als Estats Units en general, però a Nova York, ocupant Wall Street, molts moviments a Grècia, molts moviments arreu d'Europa, que surten com petites notes de premsa als mitjans de comunicació. I tant els mitjans de comunicació com els polítics només venen l'única manera de sortir d'aquesta crisi que han provocat ells, suposo, per fer totes aquestes retallades i mostrar que són més diners de la gent. Llavors, l'única opció que tenim és internet, en aquest cas. És l'única cosa que ens permet contrarrestar o contrainformar aquesta informació sesgada i moltes vegades manipulada que es fa del moviment i de la crisi econòmica, clar. Mm-hmm. I en àmbit més municipal, l'alcaldia d'aquí de Cardedeu ha intentat contactar amb vosaltres o s'ha mantingut apartada del moviment dels indignats de Cardedeu? L'alcaldia s'ha mantingut apartada totalment del moviment. L'únic que hem contactat nosaltres, l'alcaldessa, per parlar del tema de la moció del ple contra les retallades, el ple del dijous, i dies 29, i bueno, va ser només per veure, suposo que per tant tallar el terreny, a veure si muntem alguna grossa o alguna cosa, i bueno, va ser una reunió que es va parlar una mica, bueno, jo no vaig anar personalment, però bueno, pel que em van explicar, va ser una reunió distesa, però bueno, res concret. No va ser... No van tampoc intentar manipular-nos, també s'ha de dir, no? Uh-huh. I parlant de l'emoció, quin va ser el sentiment després de l'aprovació de la moció que va presentar, bueno, o que va presentar iniciativa Gent pel Canvi, la CUP i Esquerra? Quina va ser la vostra...? Va ser una alegria, una satisfacció molt gran, perquè vam estar treballant tot l'estiu preparant aquesta moció, recollint signatures, i clar, amb la més o menys la poqueta gent que anàvem treballant en tot això, sempre clar, tens la por aquesta de, hòstia, sortirà o no sortirà, com anirà, i al final va sortir molt bé, i bueno, la veritat és que estem molt contents, molt contents. Mm. Sí, sí. I les signatures que veu recollir, durant quin temps vau estar recollint aquestes signatures, més o menys? Vam mig començar una mica abans de la festa major, però bueno, van ser quatre, potser, quatre o cinc, no sé quantes, però no són molt poquetes. El gruix de signatures es van recollir a la festa major durant els tres dies que vam estar a la paradeta que vam tenir allà a prop de la plaça de Sant Corneli. I després, doncs, bueno, vam intentar distribuir uns quants fulls per ahí i recollir algunes quantes més. Però vaja, el gruix va ser a la festa major, sí, sí. Uh-huh.